Aquest espectacle explica la història d'una bruixeta que es diu Matea i que es troba sola al bosc. El cant del gall la desperta sobresaltada. La bruixa es troba que no hi ha rastre de les altres bruixes. Matea té un objectiu, convertir-se en una bruixa de veritat. Fes el seu quiquiriquí. Aquí s'estava celebrant una gran reunió per triar a les millors de les millors bruixotes del món mundial. Tot allò a què ha dedicat tant de temps pel que ha estat preparant-se i esforçant-se s'ha de fer realitat. Durant l'obra, la bruixa ha de fer tres proves amb el seu company Gripau, però no estaran ells sols, ja que els nens i nenes hauran de pujar a l'escenari per ajudar la bruixeta Matea i veure si ja pot volar i convertir-se en una bruixa de veritat. Aquesta és una màgica història que parla dels somnis. Un cop va acabar l'obra, els nens i nenes que van anar al centre cultural van tenir l'oportunitat de conèixer de ben a prop la bruixeta.